Fonètica. O, O. Cos, ull o forat de l'agulla. Cos, anatomia. Dona, verb donar. Dona, persona del sexe femení. Fora, verb ser. Fora, exterior. Joc, joquer, llit de les aus. Joc, activitat recreativa. Llavors, plural de llavor, origen d'una planta. Llavors, sinònim d'aleshores. Moc, secreció de les mucoses. Moc, primera persona del present del verb moure. Molt, quantitat. Molt, participi de moldre. Mora, fruit comestible. Mora, dona natural del Magrib. Mos, determinant possessiu. Mos pares. O pronom, mos agrada. Mos, substantiu de mossegar. Os, sinònim dorso, animal. Os, peça component dels vertebrats. Soc, verb ser. Soc, cal ser. Soc a d'arrel. Mercat àrab. Son, possessiu, son germà. Son, verb ser. Son, ganes de dormir. Sou, verb ser. Sou, salari, jornal. Tos, determinant possessiu, tos pares. O expulsió d'aire. Tos, part posterior del cap i superior del descoll. Au, cagau.